i que té una confiança absoluta en els seus cracs, sobretot després del joc exhibit al llarg de l'any. Els culers persegueixen un triplet que en tota la història del club mai ningú ha aconseguit portar a les vitrines del museu. Bona tarda. Tots els protagonistes de la gran final de Roma ja són a l'escenari del partit. Es el partido de los partidos. Manchester United, Fútbol Club Barcelona. Espectacular Andrea Bocelli, espectacular el ambiente que se vive ahora mismo en el Olímpico de Roma. Messi és la mare de totes les finals, és la final perfecta. Comienza la final. ...27 de maig de 2009. Estadi Olímpic de Roma. El Barça, amb esforç, treball, constància i sacrifici, aconsegueix el somiat triplet. My head is giving me life.
paraula al capità del Futbol Club Barcelona, el capità del triplet, Carles Puyol. Vam dir que la portaríem, ja la teniu aquí. Ara podem dir en veu alta, hem fet història. Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya! Este año hemos hecho una temporada bien de puta madre. 1899 va néixer un club que porto al cor. Blaugrana són els colors. Futbol Club Barcelona! Durante toda la temporada, mi única preocupación era sacaros una sonrisa. Espero haberlo conseguido. Després